L'Ateneu Cooperatiu de la Catalunya Central és un repte entomat per les pròpies cooperatives i els ens locals de la Catalunya Central i per nosaltres és molt important perquè en el nostre procés de creixement, de promoció del creixement de l'economia centrada a les persones, els ateneus són l'eix bàsic de promoció i per tant que hàgim aconseguit que generi aquest espai de col·laboració aquí a la Catalunya Central és importantíssim. Té tres objectius grans i importants que de fet venen marcats pel departament, que és atendre a 1.000 persones interessades en el model d'economia social al territori, crear 50 llocs de treball i 30 noves empreses o empreses que es transformin del model que tenen actualment a model d'economia social. Des de la llarga trajectòria acadèmica del món de l'empresa, el cooperativisme, no sé per què, sempre ha quedat una mica apartat. Doncs, primera cosa a fer, entrar-ho a les aules. A l'any en surten al voltant d'uns 200 alumnes l'any que s'han d'insertar al món laboral. Què millor que formar una cooperativa o insertar-se en una cooperativa ja existent. I per tant estan anant bé, estan treballant en positiu, ja comencen a tenir gent que està interessada en la creació de cooperatives i estem molt contents. Que tenim una eina d'acompanyament, un recurs d'aglutinador del que es faci. Antigament a la Catalunya Central bàsicament partíem d'unes cooperatives agràries i actualment el model d'empresa cooperativa abarca molts sectors diferents i la intenció de l'Ateneu és reforçar-lo, ampliar-lo i fer un pols empresarial atractiu a tot el territori.